No formar els treballadors per adaptar-se als canvis continus que es produeixen és una estratègia equivocada. Si ens diuen que hi ha diverses fonts, entre el 60 i el 80% dels que neixen ara treballaran en professions que avui no estan creades, què hem de fer si no? Caldrà potenciar la formació professional i adequar les institucions formatives a les necessitats de formació. Les empreses hauran de participar més en el disseny curricular i en la prospectiva. Formació més curta, més especialitzada i més homologable.